Cristina i traslladem-li la pregunta a Francesc Santasusana, com deia, president del Col·legi de Mediadors d'Assegurances. És normal que aquests afectats d'una riuada de fa 4 mesos ni hagin cobrat, ni sàpiguen què, ni quan podran cobrar? Això va així? Jo definiria 2 coses. Una és el Consorci de Compensació, que és una companyia de l'Estat i en la qual dona equilibri, sobretot a les persones que tenen assegurances en la qual pot intervindre el Consorci, com són els autos, les empreses o les llars. Clar, això el Consorci va posar en moviment a 100 pèrits, en la qual ja estan treballant. I a través de la mediació professional hem anat recollint tot per facilitar aquest cobrament dels danys directes. Perdoni, en quins casos s'activa aquest consorci? No, el consorci s'activa sempre, independentment que la zona catastròfica es declari o no es declari. La zona catastròfica es declara sobretot per un concepte d'ajudes, com ben bé dèiem. Les ajudes que poden ser ajudes en la qual ja hi ha regulat un import per cada un dels afectats. Qui pot anar a les ajudes? Evidentment, totes les persones afectades, però el que té una assegurança que queda cobert pel Consorci, aquests senyors cobraran pel Consorci. Normalment, una vegada tenen tota la reglamentació i tota la documentació preparada, amb el que és la llei del contracte del segur, en 40 dies normalment es cobra. El problema és amb la gent que no té cobertura o amb tot el que és el sector urbanístic, que no hi hagi una cobertura. Però si hi ha cobertura, el Consorci és directe independentment que es declari o no es declari zona catastròfica. Clar, però en aquests 2 casos, ara incloc el Glòria també, de moment el que ha dit el govern espanyol és que ajudaria els afectats incloent-los en un reial decret, que ja es va fer al setembre en el DANA, que va afectar Múrcia, però això encara no està ni oficialitzat ni tramitat, no? Per tant... Sí, però el Consorci funciona des del primer minut. No té res a veure amb que es declari les ajudes, que evidentment es tenen de fer perquè hi ha molta gent afectada, hi ha molta gent que no té cobertura, i hi ha molt tema públic, com són els ponts i totes les carreteres i les platges, en la qual si no hi ha una cobertura d'assegurança, el Consorci no intervé, per tant té d'intervendre totes aquestes ajudes del reglament. Però el Consorci actua independentment de que es declari zona catastròfica. Per tant, el Consorci l'endemà comença a bellugar a les persones que tenen, sobretot, assegurances privades. La llar, els cotxes, tot el que afecta. En aquest moment, per exemple, del Glòria hi ha uns 5.000 declarats a Catalunya. Si mirem el Mediterrani, hi ha a prop de 12.000 afectats. D'aquest últim episodi del Glòria, Del Glòria. Quins efectes té la declaració de zona catastròfica? Crec que el nom exacte es diu Emergència de Protecció Civil, no? Sí, però... És a dir, per una zona, perquè aquests dies també n'hem parlat, no? Val la pena, no val la pena? Has de calcular alguna cosa a l'hora de declarar zona catastròfica perquè el que et pot ajudar per un cantó et pot perjudicar per l'altre? Què vol dir quan surt un alcalde i diu he demanat que es declari zona catastròfica? Bueno, això és donar tranquil·litat, evidentment, a la població i poder accedir tant a uns fons de diners públics per ajudar o a uns interessos molt més accentuats. Tenim de pensar que quan es produeixen aquest tipus d'actuació també hi ha un tema de que afecta moltes persones, les empreses queden afectades, per tant hi ha una fiscalitat i una sèrie de factors en la qual intervé si es declara zona catastròfica. Però torno a dir el mateix, el Consorci no té res a veure. Ho dic per separar, perquè moltes vegades dius no tenim ajuda i el Consorci, en canvi, està fent la seva feina, que el Consorci dona equilibri, estabilitat a les companyies asseguradores per desastres d'un gran import i, sobretot, també al públic. I la mediació tenim de donar precisament aquesta tranquil·litat a les persones afectades que tenen cobertures privades. Però quan alguna zona es declara zona catastròfica, això té alguna contrapartida? És a dir, si la meva assegurança, posa que ara jo soc un particular, i allà on ha passat es declara zona catastròfica, la meva assegurança se'n desentendrà perquè això s'ha declarat zona catastròfica? No, mai. Mai. El Consorci actua independentment del que es pugui declarar de zona catastròfica. Ja dic, és sobretot per donar ajudes i suport i moltes vegades a fondo perdut. Però el que té una assegurança, en teoria, si està ben feta i ho té fet a través d'un mediador, agent corredor, veuran que no tenen cap tipus de problema, els ajudaran a tramitar. Depèn, perquè es pot discutir si els desperfectes són a causa del temporal o és que la casa és antiga i que... Però la mateixa problemàtica, Jordi, que pot tenir qualsevol amb que tu tinguis una assegurança i que pugui pagar la companyia. Les tramitacions són similars. Vull dir, no hi té d'haver-hi cap tipus de problema. Si el seguro, torno a dir, està ben portat. Però el criteri, és a dir, jo dic perquè a mi m'ha passat, a mi personal. Bueno, perquè... Diu, aquesta paret que s'ha mogut és culpa del temporal
O és culpa de que la casa és antiga? No. Bueno, doncs m'han dit, no, és que la casa és antiga. No, però el consorci, que és l'embat, els vents de 120 quilòmetres, onades de 14 metres, no hi ha discussió. Vull dir, hi ha un efecte que automàticament el consorci, els pèrits, sempre tenen d'entendre que és una situació extrema, no? Però tot això ja dic que està cobert si tens assegurança. El problema és si no hi ha una assegurança. Si no hi ha assegurança, queden les persones desemparades i la zona catastròfica et pot arribar a ajudar. No, jo suposo que ara es planteja un problema de gestió, perquè, clar, hem tingut el Dana, després va venir el Glòria, que vostè diu 5.000 afectats a Catalunya. Això vol dir peritatges, vol dir agents que han d'anar, vol dir discussió... Desbordament. Exacte. Com es resol en aquests casos? Bueno, normalment pensem que el consorci té pèrits aliens, és a dir, que sempre, quan hi ha una zona ambient allà 20-30, n'han bellugat més d'un centenar. De fora de Catalunya? Sí. Bueno, és que hem de pensar que tot el que ha afectat és el Mediterrani. Vol dir València, vol dir Andalusia, vol dir que... venen de Galícia o venen de País Basc. N'hi ha 12.000 a tot el Mediterrani, diuen, de sinistres. Per tant, evidentment, hi ha una freqüència. Això què vol dir? Una ralentització, evidentment, però les companyies també han posat tots els mitjans per ajudar els seus clients. I la mediació, precisament, si tu tens a través d'un agent o un corredor professional, aquestes bé s'estan posant perquè ho puguis tramitar, perquè normalment tardem 7 dies a notificar-ho, però després ni que et diguessin que tens de venir un pèrit demà, tu tens de començar a pal·liar els efectes del que has tingut. Per tant, què recomanem? Fotos, recomanem que hi vagi un notari si fa falta, i això és el que té de fer la mediació professional. Aquí una mica el problema és no poder, a vegades, actuar amb urgència, no? El que comentava l'alcalde de Montblanc, per exemple, sobre el problema dels ponts, no? Per passar el riu Francolí, i les limitacions que tenen els ajuntaments per fer algunes licitacions i per fer ampliacions pressupostàries degut a la llei Montoro, no? Perquè segurament, si no està assegurat, tindrà de buscar el suport i l'ajuda, que dèiem, de zona catastròfica. Si estigués amb cobertura, segurament ja haguéssim posat el fil a l'agulla per poder-ho començar a modificar, perquè pots demanar inclús un avançament. Quan hi ha un sinistre important, al consorci li pots demanar un avançament per començar a treballar, però falta que estigui assegurat. El que estem veient en el patró del canvi climàtic és que una de les conseqüències del canvi climàtic és que cada vegada hi ha manifestacions extremes del clima més sovint i més extremes. Totalment d'acord. Llavors, això com afecta les companyies asseguradores? Estan modificant les pòlisses? Estan modificant... Perquè, clar, si tenim un Glòria cada mig any o cada any... Sí, tenim de pensar que tot és actuarial. Què vol dir actuarial? Vol dir que tu fas un anàlisi i tu fas unes previsions per quan venen aquestes eventualitats. És evident que fa 10 anys era una situació, avui és una altra. Què pot arribar a passar? Que s'apliqui una part més important del consorci dintre de les pòlisses. El consorci només ho cobra a les pòlisses privades. És a dir, tu tens una pòlissa de la teva llar que pagues 100 euros i després pagaràs 3 euros de consorci. Això és el que s'alimenta, evidentment. Això no en devem ser ni conscients, no? Quan signem una... Teniu de pensar que el que és el nostre territori, el consorci, ha donat molta estabilitat. Penseu que si estiguéssim als Estats Units tenim de pagar unes pòlisses específiques per a aquestes situacions i nosaltres tenim el consorci que ha funcionat molt bé, ha donat estabilitat, ja dic, a les companyies asseguradores. Quin percentatge es nodreix? Depèn del producte. És a dir, per exemple, els cotxes avui té cobertura, perquè es va haver-hi una modificació el 2016 i a la qual tens cobertura. Les llars, els comerços, les pimes, té cobertura. Els vaixells no té cobertura perquè l'assegurança no pagues una part que va al consorci. És a dir, quan una persona paga 120 euros, no són 120 euros directe a la companyia. Seran 100 euros, una part d'impostos i una part de consorci. Perquè aquest consorci, la funció que té justament és cobrir allò que les asseguradores no podrien cobrir. Cobrir coses especials, com per exemple els 120 quilòmetres, els embates d'aigua... Això està llistat, està llistat i també hi ha exclusions. Per exemple, abans que comentaven, si plou de dalt no hi ha cobertura, si hi ha desbordaments de rius hi ha cobertura.
els embates de mar hi ha cobertura, vull dir, hi ha unes limitacions. La inundació per dalt, per la pluja, no està coberta? No està coberta. Encara que sigui un episodi de pluges excepcionalment... No, perquè és més una filtració. No està coberta per... Aigua i no hi ha cobertura per consorci, hi ha per la companyia. Clar, una cosa és el consorci, una altra la companyia. La companyia depèn de la teva l'assegurança que tu tinguis, no? Es complementen de coses, però el consorci queda molt definida el que cobreix i el que no cobreix. Evidentment, totes aquestes situacions del canvi climàtic ho està cobrint, evidentment. Per què? Perquè ja va fer un vent de 140, va ploure... Es van donar totes les condicions. Es van donar una sèrie de condicions a la qual entrava. I aquest consorci té superàvit? O sigui, quina borsa té? El consorci està sanejat i el consorci... Tu estàs preguntant quants glòries, no? Exacte. El consorci està sanejat perquè durant molts anys, ho deies molt bé tu, hi havia poques incidències. És ara que potser es tindrà de replantejar perquè el canvi climàtic, evidentment que hi és, la globalització està comportant coses d'unes certes envergadures i ens tenim d'acostumar que abans el que era excepcional avui serà habitual. I això farà canviar les regles de percentatges. Potser sí, però tampoc soc coneixedor. Però de moment està sanejat i el consorci és una companyia estatal en la qual està sanejada. Quan pot trigar a tancar-se un episodi d'aquests complicat? Ara veiem el desbordament del Francolí de fa 4 mesos i el que deia, més calent és a l'aigüera, però gairebé. És a dir, vostès què han vist? És a dir, estem parlant d'anys en tancar episodis sencers. Si està pel consorci, relativament és ràpid. Evidentment, ara hi ha un embut, perquè s'han produït milers de sinistres i això fa que no sigui tan fàcil, però pensem que a través dels mediadors ells se n'encuiden de recollir tota la documentació perquè quan ve el pèrit del consorci tardi 8-15 dies, automàticament ja ho tingui molt ben canalitzat. Una vegada tancat, automàticament en 40 dies es pot arribar a cobrar. No és lent. Ja dic, en aquest moment tenim de pensar que hi ha una quantitat que ha desbordat una mica les circumstàncies. El Ferran Casas, que segurament d'aquí de la taula és qui més coneix aquesta zona del país, tu quan hi vas els caps de setmana, com estan? Bueno, està encara tot absolutament afectat. Sí que s'ha desbrossat, per exemple, el meu poble, l'Albi, ho veia l'altre dia, s'estan netejant els horts, s'han netejat alguns camins, les lleres dels rius, però, per exemple, els camins agrícoles estan absolutament fets malbé de l'aigua i amb una dificultat de pas molt bèstia. Jo crec que ara s'està pagant en aquestes zones, com també s'havia pagat durant molts anys al Maresme, un model de desenvolupament i un model d'urbanisme que no tenia en compte... Que el riu de tant en tant... Exacte, que ens creiem capaços... Hi ha fàbriques a la llera del riu. Exacte, de domar la natura, i de no pensar, de no construir o de no fer créixer els pobles cap a superfícies que en un cas excepcional, sí, però que són inundables, I després, evidentment, hi ha un altre problema que va molt vinculat al que vam veure divendres a la manifestació a Lleida sobre el futur de la pagesia, que és la crisi, la pràctica desaparició del sector primari a Catalunya. És a dir, l'afectació, per exemple, que va tenir el temporal d'octubre a la zona de les Garrigues i a la Conca de Barberà i que després va tenir el Glòria, on ja va ploure sobre mullat, ha implicat la destrucció de molt patrimoni de pedra seca, de marges, de cabanes de volta, és a dir, tota una arquitectura vinculada a l'agricultura, que com que ja no hi ha pagesos i ja no hi ha pagesos que passin la nit al tros, és difícil que algunes cabanes de volta es refagin i que alguns marges es refacin perquè és això, perquè és que no és mitjà de vida ja. Si em deixes, Lídia, faré una mica de populisme, però... Hem escoltat l'alcalde de Montblanc, que diu que està esperant el Consell de Ministres. Això passa a l'estat més descentralitzat del món, que es diuen constantment des de Madrid, no? I estem parlant diguem-ne, d'obres que no són d'un pressupost, diguem, desorbitat, sinó que és una cosa... És una reparació, a més que s'ha de fer sí o sí, no? Tant sí com no. Suposo que això té a veure amb el tema que es vagi via Reial Decret, no? Dic jo, Sí. Però això pot ser molt ràpid. No està sent ràpid, diguem-ne. Passat 4 mesos i no els he arreglat. I segon, abans hem vist que hi ha una reunió
superinstitucional per la... Ai, què ha passat amb el Mobile. Quan el Glòria i el de l'Espluga de Francolí han deixat morts, cosa que el Mobile... I hem recordat avui que n'hi ha 2 persones que no les han trobades. I els danys, diguem-ne, sí que continuen... Són més importants. Perduren en el temps. Perduren en el temps i provoquen... És a dir, han provocat morts, però que a més provoquen, diguem-ne, pèrdues econòmiques, pèrdues materials, i que em sembla que hi ha un cert centralisme mental amb coses que passen, que són molt globals i molt modernes, com el Mobile, i les coses, diguem-ne, que fan que el país funcioni, perquè el Mobile, sense el Mobile, el país pot funcionar. Però sense els ponts, el país no funciona. Ara sí que estàs fent populisme, perquè estàs triant damnificar-se per l'Albert Cuesta. Bueno, és que és així. Deixeu-me agrair al Francesc Santa Susana. Ara ens hi posem, amb els llamàntols, els mòbils, el 5G i el que sorgeixi. Francesc Santa Susana, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres i perquè feu realment el que esteu fent, que és un bon debat i intentar créixer. Escolta, la setmana... És a dir, dijous farà un mes del Glòria, eh? És a dir, hem anat 4 mesos a veure el Francolí. I anirem d'aquí 4 mesos. Exacte, aquest dijous potser també serà moment de repassar-ho. Gràcies i bon dia. A vosaltres.